Si pugeu alguna vegada a Montserrat, no deixeu d'oir d'acompanyar la salve, que els monjos i els escolans entonen en alabança de la Verge Moreneta, de l'excelsa i immaculada patrona de Catalunya. Aquell de vasall d'harmonies esvergint-se per les arcades de la vella Iglésia. Aquelles oloroses notes infantils que perfumen el cor i el sotreguegen. Aquella variada cadència, ara greument pausada, ara aguda a desdir, eleven l'ànima a regions més serenes i li fan mirar amb agradable tristesa les misèries i vanitats de la terrena vida. La salve a Montserrat imposa i consola, alegra i entristeix a la vegada. Diu la llegenda que de primer tot era mar, tot era ple de mar, però un dia va començar a sortir-ne una muntanya, de tan hermosa que era resplendia, una muntanya tota esqueixalada, com cosa primerenca i mal finida. Les boires de seguida que la veuen s'hi tiren al damunt amorosides. De boixos els penyals s'emmorrissolen i a dintre els boixos els ocells refilen. Al voltant, tot el mar se'n retirava deixant en sec divinitats marines que van amb professor vers la muntanya duient-hi llurs tresors per enriquir-les. Tots els déus de la Grècia, quan ho saben, hi fan sovint aparicions olímpiques, i van les gràcies cadensant la dansa, i ajugassats els sàtirs i les nimfes. Més ai, un jorn, de qui sap a on, l'ombra d'una creu ensombreja el món. Des d'Olim arreu surt cridant i es fon. En el món oscur un penyal tot sol brilla com un sol. Un pastoret que el veu toca el flabiol. De pastor a pastor aviat s'ho han dit. Després els pagesos. Brolla tot seguit negre professor amb ciris encesos. El penyal juliu se'n van en pas greu i el penyal els diu: «Soc la Mare de Déu». Cantant i salmejant volen dur-la a més altura. Més quan són a mig posar, la Mare de Déu s'atura. Allà on ella s'ha aturat, hi neix el monestir de Montserrat.